Hola, sóc Aleix Marcoval, tinc 22 anys i actualment estic realitzant el meu TFG d'Educació Social a la Universitat Rovira i Virgili, la URB de Tarragona. Per què vaig triar Educació Social? Pues la veritat és que sempre m'havia agradat professions així de caràcter social, no? I llavors, durant la meva època de ESO i batxillerat, vaig estar buscant quines formacions hi havia relacionades en aquest àmbit i finalment vaig decidir-me decantar per Educació Social. Respecte a la universitat i temes d'assignatures, la veritat és que és una carrera que, bueno, com quan desenvolupes la tasca d'educador com a professional, pots treballar en tants d'àmbits que pues, les assignatures abarquen des de psicologia evolutiva, és a dir, psicologia del desenvolupament de la infància, com de la tercera edat, passant també per diferents assignatures de organització social, no? És a dir, de quins són els diferents moviments socials que han sorgit durant els temps i com s'organitzen i com s'organitza, per exemple, l'organització d'una ciutat i etc. Després, d'altra banda, el tema d'adaptacions, no? I accessibilitat, de si la universitat està preparada per a acollir algú en discapacitat visual, com és el cas, pues penso que la URB en aquest aspecte, bueno, almenys en la meva carrera, jo parlo de lo que conec. I sé que estic molt content, ja que tant a nivell de professorat i tot, sempre que ha sorgit algun aspecte, pues hem intentat parlar amb els profes, adaptar-ho de forma lo millor possible, si convé, pues no sé, quedant en ells i comentant, no? Com jo em sentia més còmode, en quin format, per exemple, en Word o el que fos, i mirar-ho d'adaptar, vull dir, en això cap problema, per la meva part. Respecte a les activitats i el temps lliure, pues la veritat és que jo vaig, bueno, com a part d'educació social, estudio trompeta, toco la trompeta i el trombó, i vaig apuntar-me a l'orquestra de la universitat. I perquè m'ho va recomanar un amic que estava dins, dic, ostres, pues bona idea. I vaig decidir-me apuntar, no? Pues, si sóc sincer, és una de les millors coses que he fet durant la meva etapa universitària així d'oci, ja que surts del cercle de classe, no? De la gent de classe, que primer està molt bé, però després sempre tens ganes de conèixer més coses. Ostres, pues està bé, no? També, a part d'estudiar el que t'agrada, compartixes la teua altra afició, que és, en este cas, la música, i en gent que també ho fa, no? Vull dir, això està molt bé. Això sí, també he de dir que, bueno, per fer la música o el que faigues que sigui relacionat amb la URB, diguéssim, de les activitats d'oci que ofereix la URB, se't donen, en el cas de la música, de l'orquestra, per participar-hi són 2 crèdits. 2 crèdits, però cosa que considero que és poc degut al temps que també li dediques, no? I a lo que és la música. Al final és algo molt important, la música en general. I, bueno, penso que podria ser una compensació una mica més alta, però ja que, clar, també has d'anar, per exemple, els dijous als assajos i quan hi ha concert, pues, sols en cap de setmana que tu no estàs estudiant a la universitat i t'has d'anar al concert i això, però bueno, que estic molt content, la veritat, que si algú vol estudiar educació social, l'animo a que ho faci, que és una carrera molt, no sé, a mi m'ha canviat i m'ha fet veure diferents perspectives des de diferents punts de vista i, no sé, és molt interessant.